Moixent ha celebrat enguany el Via Crucis, coincidint amb el 75 aniversari dels retaules del Via Crucis de l'Església i de les imatges de Jesús de Natzaré i Maria al peu de la creu. Els retaules són d'escaiola sobre fusta amb les figures decorades en daurat, mentre que la imatge de Jesús de Natzaré és del moixentí Virgilio Sanchis i la de Maria de l'escultor Enrique Bellido. En esta jornada es recorda la mort de Jesucrist i l'Església Catòlica mana als fidels no menjar carn com a penitència, sent l'únic dia del calendari litúrgic en què no es celebra missa en senyal de dol per la mort de Jesús. Però este dia de reflexió i de dol compta amb un acte molt emotiu en la plaça Major, en el que participen la imatge del Natzaré de la Soledat. Des d'allí i fins a arribar al Calvari, el retor va resant les 14 estacions del Via Crucis per megafonia pública, per a que tot el poble puga acompanyar els precs dels fidels. Participen les 4 cofradías de Moixent y la Hermandad del Cristo Crucificado, y allí en la ermita, al acabar de rezar les 14 estacions del Via Crucis, se trau la imatge del Crist per a la processó de la vesprà. Al resultat de matí hi ha hagut un poquet menys d'afluència, els tambors pareix que sí que se consoliden, però els cofrades han disminuït per aquesta processó, tenint en compte que a nit també vam acabar a les 12 de la nit en la processó del silenci. És un acte tradicional, possiblement el Via Crucis, la processó del Via Crucis junt a la processó del Sant Soterrament, la processó de l'encontre del diumenge i la processó del diumenge són els més tradicionals de Moixent. En arribar a l'ermita i mentre es canta una saeta, ix la imatge del Santíssim Crist del Mont Calvari que s'incorpora a la processó fins a arribar a l'església parroquial. Que la va construir la va fer un escultor moixentí, Virgilio Sanchis, i enguany han fet uns actes un poc més especials dins la cofradia per celebrar aquest 75 aniversari. Per a celebrar esta efemèride, la confraria del Natzaré ha organitzat diversos actes, com la participació d'un trompetista en la nit del silenci i el cantar de saetes, així com un esmorzar de germanor. I a més també han fet un antipò de convit per a tots els cofrades i s'han fet també una cinta commemorant el 75 aniversari. Cal destacar també d'esta festa religiosa moixentina que del cant de glòria del Dijous Sant fins al dia de la Vigília Pasqual es silencien les campanes, fent sonar la matraca per part de l'Associació de Campaners. Com a president de l'Associació de Campaners de Moixent, suposa que, com sabeu, les campanes se silencien del dijous al dissabte sant. En substitució de les campanes sona la matraca, que és la que convoca per a les processons i els oficis. La Junta de la Setmana Santa de Moixent està integrada per les confraries del Natzaré, la Dolorosa, el Sant Sepulcre i la Soledat, a més de la Germandat del Crist Crucificat.